Quin despropòsit! Un programa presentat per la Mar Vilamajor i en Guillem Gea. Molt bona tarda i benvinguts un dia més a Quin despropòsit. Un dimarts més, aquí estem tots. Dic dimarts, però vosaltres ens escoltareu el dimecres. Dimecres i dijous al YouTube, com sempre. Sí. Que ens poden seguir a les nostres xarxes, tant a Instagram, YouTube. I això, com has dit, Mar, doncs avui portem convidat. Portem convidat. Ens encanta sempre que ve algú, eh? Ens ho passem millor. Ens ho passem molt bé. Llavors, què et sembla si el presento una mica, abans de començar? Vinga. Doncs mira, Mar, avui tenim el plaer d'estar amb un artista. Nascut el 2002, ell és DJ i productor. Culpable de que les nits de club siguin memorables. Polivalent en qualsevol estil que li proposis. Avui, donem una forta benvinguda, quin despropòsit, a Roger Freedom. La primera pregunta que et llenço ja directes, eh? Ets DJ, però també treballaves a Europa FM. Sí, perquè he estat mirant vídeos i em fa una gràcia els vídeos aquests, bueno, i els locutors de ràdio, no?, de musicals, amb aquesta veueta que poseu, llançant hits, sí, de fet, es fan bastants memes, vull dir, a xarxes socials. Sí, no? I jo crec que hauria d'haver penjat més vídeos parlant i fent coses a la ràdio, però és allò que tens tanta feina a vegades a la ràdio presentant els temes i fent els propis directes que no et dona temps a gravar-te. Sents que no ho vas explotar prou, no?, en aquest sentit? No sé si no ho vaig explotar prou, però és que no vaig tenir temps per fer més vídeos. O sigui, que em dona la sensació, però és que tampoc tenia temps a fer altres coses. A LinkedIn ho tens posat per això? A LinkedIn, sí, doncs ja està. Bueno, ja preguntar coses de LinkedIn ja és fer-se gran, eh? No, és que és així. O sigui, si no està registrat a LinkedIn és com que no ha passat, saps, avui en dia? Correcte. I una pregunta que fem sempre a l'inici és què has fet el cap de setmana? El cap de setmana? Buah, doncs aquest cap de setmana he tingut dues sessions, he punxat dissabte a la tarda a Mataró, a Can Fogueroles, després del club, i els diumenges que me'ls passo a casa descansant. I a més, ara que m'he aficionat bastant al futbol, em miro qualsevol partit de la Lliga. Saps allò de Osasuna, Getafe, i me'l miro. És una cosa que no m'havia passat a la vida. Però per culpa del fantasy o...? Per culpa del fantasy. I si no, tu no et veus un Osasuna, Getafe... T'ho juro. Bueno, mira, diverses coses. Per això, pel fantasy, també pel Jan Virgili, que també és com... Vale. Per culpa d'això he dit, hòstia, va, anem a mirar què fa el Mallorca, saps? Que avui, per cert, han fet fora l'entrenador. Sí. No ho havia vist, jo, això. Sí, avui l'han fet fora, llavors, bueno... A veure què tal, a veure què va. Sí, però com li anirà. I bueno, així una mica per començar també, ens agradaria que ens expliqués una mica com vas començar, perquè jo he llegit així alguna entrevista que has donat, que vas començar, la teva primera taula a DJ va ser als 12 anys. Sí. Això em sona, això he llegit. Hòstia, has hagut de buscar bastant, Sí, no. Ell s'informa sempre, ja és un home preparat. Llavors, bueno, tan jove i ja vas tenir la teva primera taula de DJ, com va ser això? Sí, a veure, això va ser que jo quedava amb un col·lega, amb l'Àlex Mostaza, que me'n recordo que em va començar a ensenyar vídeos de Tomorrowland, de Martin Garrix, de Avicii, tot això, i vaig flipar, vaig dir, hòstia, que això existeix? Dic, quina passada. A la que vaig tenir una mica d'estalvis, em vaig comprar una taula de DJ, això amb 12 anys de no sé si valia 100 euros, i a poc a poc vaig començar a punxar. De fet, el meu primer bolo va ser aquí, a Vilassar, que la meva estratègia va ser, jo pensant, tenint 12 anys, vaig anar a l'Ajuntament, vaig picar el timbre i vaig dir, escolta'm, que vull punxar a la festa major de Vilassar. Clar, jo tenia entre 12 i 13 anys. No, picar en portes és com s'aconsegueixen les coses, qual, literalment, amb iniciativa, i ho vas aconseguir? Sí. A veure, de primers em van dir, bueno, a veure, nen, vull dir, anem a posar les coses sobre la taula i cada cosa al seu lloc i en el seu moment, i em van dir, mira, fem el... que era Dia de la Música. Llavors, si vols, vine i deixem un escenari i punxes gratis, però hi portes els teus amics i tal. I a on vas punxar? A la Torre al Nadal. Torre al Nadal, i allà va ser el primer bolo que vaig tenir. Amb 12 anys? Poder ja tenia 13. Vale. Sí. Bueno, igualment, superjove, la veritat. Sí, la veritat és que... Sí, però bueno, ho tenia molt clar. Perquè amb tot això, què has estudiat? Mitjans audiovisuals, al Tecnocampus. Una mica com tu, no? Tu també? La mateixa carrera. Crec, de fet, que ens hem graduat junts. Doncs podria ser. Mira. Segurament. Sí, crec que sí. Crec que però anaves de matins, devríeu tenir, veritat? vale. Sí, clar. Anava de matins. Jo anava de tardes. Clar. Tu ets del 2000... Jo soc del 2001, però vaig amb la generació del 2002. Vale. Quants éreu, més o menys, a la classe al Tecnocampus? Sé que el primer any érem bastants, i per culpa de 2 assignatures va caure molta gent. Tal qual, o sigui, el primer any hi havia 70 persones i el segon any en quedaven ja poder la meitat. Clar, història i llenguatge. Sí, total. va ser la mortal. Que fort. Sí.
sempre hi ha una assignatura que és com la que... Però a mi història m'agradava, per exemple. Sí, no, sí, ja si parlem dels profes bueno, ja és una altra cosa. Però sí, doncs això és una casualitat. Llavors vas parlar que el teu primer bolo, així, ja de nen va ser als 12 anys, 13. Quan consideres que ja vas fer com el teu primer bolo més en sèrio, ja amb un nom? Tenies un nom ja el primer cop que vas pujar? Sí, Roger Freedom, bueno, de fet, aquí sempre he tingut com un debat intern amb el meu nom artístic, perquè és un nom que et poses quan tens 12 anys, i bueno, i dius, pues vale, però clar, comences a tenir bolos i al final pues, te'l deixes així i dius, hòstia, no sé si em convenç o no, però al final ja, com que ja has generat marca amb això, pues dius, vinga, ja està, tirem i la gent ja s'adaptarà. Però sí, el primer bolo crec que va ser al cap d'any de Vilassar de Mar, que va ser el primer així més en sèrio. El Pere Sala. Sí, un cap d'any al Pere Sala fa temps, no sé quin any era, però també a l'Ella, algunes sessions, com que anava fent festes majors així, a poc, els primers anys em vaig fer 3 o alguna cosa així, i a poc doncs vaig anar creixent a nivell de bolos. Típic nom que et persegueix, per sempre el de Roger Freedom. Freedom per algun motiu en concret? O típic en plan de nen de 12 anys que dius a veure què em poso, saps? És que el de Freedom va ser perquè estàvem amb el col·lega aquest, amb l'Àlex Mostaza, que és el que em va ensenyar tot aquest tema, i vam dir, tu, per què no fem de DJs? I vam dir, vale, però tampoc ho teníem molt clar, no sabíem el que volíem fer, no teníem ni taula de DJ, i vam dir, bueno, DJs, vam dir, jo què sé, tio, perquè tampoc teníem clar cap on aniríem, i va ser com Freedom, com llibertat, tal, som lliures, no sé què, ja farem el que sigui. I llavors, quan va durar, crec que aquesta fantasia, un mes, i li vaig dir, Àlex, em puc quedar de Freedom? I em va dir, sí, tira. Llavors em vaig posar Roger i Freedom com d'aquell petit projecte que havia nascut entre els dos. T'he de dir que mola Roger Freedom perquè si no seria el típic de DJ tal, o realment tal DJ, que jo sempre és una cosa, jo per exemple també a vegades com a hobby faig de DJ pels col·legues, sempre algun bolo, i clar, jo era el mateix rotllo, jo no vull ser DJ algú, vull el meu propi nom, que és el mateix, em persegueix des que tinc els inicis ja com una conya, però sí que és veritat de dir, ostres, DJ Nano perquè va començar, per exemple, fa molt de temps, i ja, doncs mira, va ser dels primers, però ara ja quan un DJ comença i té el DJ a mi per davant és com... Clar. Et tira enrere, sí. Bueno, és com, tio, fes alguna més original. Jo estava també amb el debat aquest, i sobretot quan vaig començar el tema DJ algo, no m'agradava, però perquè també a mi m'encantava produir música, vaig començar també produint, o sigui, el DJ va ser també a la mateixa vegada que començava a produir amb FL Studio i amb programes, i clar, era com, hòstia, DJ per mi era reduir massa la paraula, no? Perquè per mi com a concepte d'artista em semblava més ampli poder posar-me un nom, tal qual. No, la veritat és que molt bé. I jo aquí llenço una pregunta, i és que, clar, jo t'he presentat com un artista, Vale. Que artista engloba moltes coses, cantant, guitarrista, clar, tu a part de DJ també ets productor. Què creus que opines de la gent que diu que ser DJ no és ser artista? Perquè hi ha molta gent que això opina. I t'haurà passat moltíssimes vegades. Sí, clar. O que moltes vegades en els festivals no et donen la mateixa importància, o a llocs on vas ets el DJ. I al cap i a la fi gairebé sembla que se'n recordin a última hora de tu, no? Munten una festa, munten alguna cosa, vale, doncs primer la banda, primer aquest artista i tal, i també voldrem DJ. I a les 3 del matí el DJ, no? Clar, sí, però... Pels acabats. Però a les 3 està bé, vull dir, a nivell d'horari està bé, però jo em refereixo poder més a la programació, que és com que es desperten tard i, bueno, sabeu ara, o sigui, 2 dies abans que voldríeu DJ, o que aquestes coses de vegades com que trobo que no se les prenen tan en sèrio com a altres artistes. I és que, per exemple, poso aquest cas perquè aquí fa 2 anys es va fer un concurs a l'Ajuntament de Vilassar amb el Neverita Urban Festival, no sé què, per les festes de Vilassar de Mar. I jo em vaig presentar. Vaig dir, ostres, mira, una oportunitat per punxar aquí al meu poble. Total, s'havia de fer una sessió d'1 hora, la vaig fer, vaig guanyar. Què passa? Vam presentar el guanyador. I tots els comentaris, o sigui, la majoria, diria, el 80% van ser perquè ha guanyat un DJ. Quan al concurs, les bases... Hòstia. Però jo aquí vull dir que jo crec que això és més aviat de la gent que és més gran, Crec que el jovent d'avui en dia, sobretot, valora molt més la feina de DJ i també la gaudeix. Jo crec que a poc s'ha anat treballant, no? Sí, jo crec que són els mateixos que critiquen l'autotune, els que ho diuen, no? Una mica. També els artistes, per exemple, la gent que es va apuntar al concurs i tot, que eren cantants, guitarristes, vas dir...
Això és indignant. O sigui, els propis cantants a dir, Ja. perquè un DJ ha guanyat i té Però és l'oportunitat. que hi ha molt de boicoteig també dins del propi sector d'artistes, dins del propi sector de productors i dins dels propis DJs. També de vegades sembla que ens posem pals a les rodes, saps? Bueno, i que posem l'Spotify i ja està. Sí. Sí. Els Totalment. DJs, la gran majoria de feines que teniu, clar, són, com he dit, cap a les 3 del matí, no? A Sí. horaris Sí. bastant tard. Com és això? Com és aquesta vida nocturna? A veure, és complicat i sobretot a vegades quan tu vols compaginar amb una vida, no sé, com normativa, de tenir una feina de dilluns a divendres de 9 de matí a 5 de la tarda o algunes coses similars, perquè o sigui, per començar acabes rebentat del cap de setmana, has de començar la rutina el dilluns i tens l'horari girat. També, si tens una parella, a nivell de vida amorosa, ostres, hi ha coses que són bastant incompatibles. Tinc col·legues que ho han acabat deixant perquè hi havia una suma de molts factors i un, per exemple, la vida amorosa, que deia, bueno, és que així al final és que no puc viure, saps? Clar. I bueno, jo ho porto bastant bé. I sobretot ara que des de fa uns mesos ja no estic a Europa FM i em puc organitzar molt millor la vida per poder fer les sessions del cap de setmana i durant la setmana també portar doncs, uns horaris que estiguin bé. Clar, perquè alhora feies universitat, Això era una locura, eh? clar, universitat, Sí. Europa FM i punxar a la nit o als caps de setmana. Sí. En Sí. quin moment? Sí, sí. D'on treies el temps? No, la temporada passada va ser una barbaritat. De fet, jo recordo dies, per exemple, algun divendres, anava a les 8 del matí a fer programació a la universitat, sortia corrents abans de les 2 per estar entre les 2 i les 3 a Europa FM. O sigui, de Mataró anava corrents cap a Barna estava fins les 10 a Europa FM, i d'allà corrents cap a casa, agafar les coses de DJ per punxar fins les 5 de la matinada, 5 i mitja. No, és que... Aquests divendres em passaven de tant en tant i el dissabte me'l passava pues, això, Clar. descansant. Normal. normal. Com és Com normal, podia. exacte. Una pregunta, jo que no em conec tant del tema, com el Guillem, què és el que acostuma a cobrar un DJ per sessió? Clar, em diràs que depèn del DJ. Has tocat un tema, clar. Jo sóc directa, vull saber aquesta Ja veus, informació. Aquesta és una pregunta que la fa molta penya quan em troba por ahí, a vegades, o de festa o tal, i és com, ostres, vull dir, no sé, hi ha com un interès, no sé si perquè sempre s'ha mitificat de que es cobra molt, perquè sí, hi ha potser artistes sí, molt eh? famosos. Jo crec que és pel tema de Tomorrowland, Clar. gent com David Guetta, Avicii, No, que i això a perquè l'inici. també, per mi és curiositat perquè penso, hi ha molta gent que es dedica només a això i vull saber si realment et guanyes bé la vida només fent de DJ, per exemple. No cal que em contestis, no cal que em diguis quan guanyes, Vale. et canvio la pregunta perquè sé que no me la contestaràs. Et dic, tu creus que tu, ara per ara, només treballant de DJ podries guanyar-te bé la vida? Sí, et pots guanyar bé la vida. El que passa és que depèn de les hores que li vulguis dedicar. Clar, o sigui, tu pots fer, per exemple... O sigui, jo ara mateix puc viure fent sessions, doncs divendres i dissabte, comptem 8 sessions al mes, no? Doncs 4 caps de setmana, amb això pots viure. El que passa és que, bueno, puc viure jo perquè visc a casa dels meus pares encara i perquè no tinc grans despeses, però sí que és veritat que moltes vegades s'ha de combinar amb altres feines. Molts companys que tinc jo que són més grans que jo ho combinen o amb alguna feina de dissenyador gràfic o amb alguna altra cosa entre setmana, poder una mica més mitja jornada i no jornada completa, però alguna cosa també per reforçar. Algun extra. Sí, algun extra va bé perquè creieu-me que no es cobra unes barbaritats com la penya pensa. No, totalment. I sempre hi ha aquest estigma que els DJs doncs, que cobren moltíssim perquè és el món de la nit, que això ho sabem. Però també, ara ja des de fa un temps, justament que portes la samarreta, portes ja bastant de temps sent DJ resident a Club. Sí. Clar, com va sorgir aquesta oportunitat? O sigui, com arribes a Club? Doncs el Club, entrar a Club, és bastant complicat, en veritat. Sí. Vull dir, me n'he anat adonant. Jo crec que vaig tenir també bastanta sort, ara ho dic perquè una vegada vaig entrar al Club, em vaig adonar de tota la gent que li agradaria estar punxant en el Club. I és normal també perquè des que estic que me n'he adonat que probablement és dels llocs on hi ha més qualitat a nivell de DJ. Vull dir, te'n vas a qualsevol altra sala, i sobretot al Maresme. Vull dir, els DJs que hi ha al Club, vull dir, fan mescles
molt currades tota l'estona. Saps que de vegades hi ha TikToks d'aquests que veus que hi ha una mescla que és un mashup, però és que el clap és tota l'estona això. El clap és tota l'estona buscar fer mescles i no parar. I bueno, doncs això, com vaig començar? És que me'n vaig... No, ja està bé. Això ens encanta. Però no, jo me'n recordo, vaig enviar un mail fa molt de temps, un mail que ja avanço que no va servir per res. Vale? O sigui, el mail no sé quan el vaig enviar, potser el 2019 o així. Vale. No va servir de res, però jo em portava molt bé amb en Surda, el DJ Surda. I en aquella època només hi havia 3 DJs al club, que eren el Hochi, el Bassa i el Surda. I just abans de la pandèmia crec que també havia anat el Rule i el Lin. I bueno, just va ser durant la pandèmia que es va començar a parlar, just abans de la pandèmia i després, que en Surda em va recomanar. Jo vaig enviar un mail. Clar, sí. I també en Surda, que ens portava molt, va dir, escolta'm, aquest xaval ho fa bé. Un dia em vaig conèixer el director i vaig fer una data just després de la pandèmia, que això va ser el 2021? Sí, 2021, finals de 2021. Finals, crec que a l'octubre van començar a deixar. Doncs va ser crec que desembre o novembre, allà vaig tenir la meva primera data i a partir d'aquí que vaig acabar sent resident. Que bé, ens encanta el clap, nosaltres som molt... No, la Mar reivindica moltíssim el clap. M'agrada moltíssim. Anem moltíssim, o sigui, realment, jo el que noto ara del clap, i és que ha notat el canvi, és que ja no és una festa única. O sigui que el que porten un munt de DJs diferents, els tipus de festes, començant per Rodeo, Delito, el 128, també, o sigui, fan moltíssimes coses i diferents varietats per tot tipus de gent. O sigui, abans el club només anava com el típic gent, era molt de perroflauta. Perroflautes, sí. De dir, ostres, al club van perroflautes, però és que ara vas al club i et trobes tot mena de gent. Sí, és veritat, o sigui, jo ho he notat moltíssim, això. I jo, per exemple, la meva festa preferida és Rodeo. Rodeo, Sí, per l'estil de música, una mica així, doncs, el que no és mainstream tan underground, de reggaeton, urban, això a mi m'encanta molt, però realment, o sigui, jo quan hi ha Rodeo només estic a dalt. Sí, corroboro, perquè és molt complicat baixar-lo. Jo m'emprenyo molt perquè és com podem baixar baix, jo soc noia de baix. Clar. Jo em passaria les nits a baix, i aquest home no es mou de dalt, És que m'encanta, quan posen qualsevol DJ a Rodeo a dalt, jo és que... Està molt xulo. Bueno, Rodeo fa Nadal, però també a baix. A vegades, algun divendres. I a veure, a mi el que mola al Rodeo, per exemple, doncs és preparar-te l'outfit, buscar-te coses una miqueta més extravagants, més, jo què sé, perquè saps que aniràs allà i trobes el mateix tipus de gent. Exacte, t'has de vestir com si fossis una estrella. Sí, ja està. Realment sí. Bueno, jo no em vesteixo molt així, però realment... Boníssim màrqueting ja seria. Rodeo, vesteix-te com una estrella. Tal qual. Sí, però també està... El Delito, per exemple, mai he anat a una festa d'aquestes i posen com una gàbia al mig de la pista. Sí. Per exemple, això em sembla també una cosa original. Què? Sí, no has vist fotos? Jo això no ho he vist mai, no. N'hi ha una festa, el Delito, bueno, tu sabràs millor. Sí, que és de reggaeton, és perreo duro, aquella festa. Doncs mira, aquesta no he anat. Pensava que per només... això no la conec, I clar, veus això i posen una gàbia, així com si estigués encarcelado i està molt guai. Em sembla un concepte a tope de divertit. I per això es diu Delito. Exacte. Total. De fet, a vegades quan em pregunten de fora, ostres, però al club quina música posen i tal, jo sempre poso l'exemple, seria com el Razmataz del Maresme. Una mica. Hi ha propostes diferents, moltes sales, doncs, vale, no tenim 5 sales, però les propostes són bastant variades. És un bon equivalent, jo crec. Ara me'n vaig una mica de tema, però és una cosa que tinc curiositat de preguntar-li. Quan comences, que vas dir que començaves amb 12 anys, no? No comences tenint bastanta vergonya? Nervis. Pues mira, jo, la veritat és que sempre, i sobretot de petit, era una persona com molt segura i m'era com una miqueta igual el que diguessin. Però sí que és veritat que de vegades hi havia alguns comentaris d'aquests que se't queden, no? O que tu vas amb molta il·lusió i has produït un tema i llavors el portes al col·le, li ensenyes des del telèfon amb uns auriculars a un col·lega i et diu bueno, però si això sembla el Geometry Dash. I dic, cabron, en plan... Sí. Però com de manera ofensiva. Això jo me'n recordo que va passar alguna vegada i era com, ostres, porto 4 dies produint això i ho ensenya i com menyspreant una mica el d'això. Però jo crec que sempre he sigut com una persona molt segura, sobretot durant tota l'etapa de l'ESO, que és quan estava com cuinant aquest projecte i jo com a DJ, i me'l prenia com molt en sèrio. A més, tenia com gent al meu voltant que sempre confiaven i fins i tot vaig arrossegar altra gent també això és molt important, a ser DJ. Tenir gent al teu costat que sempre t'estigui donant suport. Total, que et recolzin i que et facin tirar endavant. Jo que em veien que anava tan en sèrio com que jo crec que
em creien, saps? Home, no, totalment. I a part, ara això que dius de gent que et suporta i que també els has portat en aquest món, ara estàs dins també d'un projecte, el Garden Group. Sí, Garden Groups. Que he vist que ara, dintre de poc, no, diré la data, veure. triple, és el 7 7 de març. 7 de març. Quan surt el podcast? Això surt demà a la Vale. ràdio i el dijous a YouTube. Doncs va perfecte per fer promo, no? Has vist? No, clar. Home, també aquí una mica. Llavors, explica una mica aquest projecte, de què va. El Garden Groups és un projecte que faig amb un col·lega que és l'Ignasi Bogu, DJ Bogu, amb el que vam començar junts també en tot això. Quan jo vaig descobrir el tema del DJ, és un d'aquestes persones que vaig com arrossegar. Vaig dir, tio, escolta't això, que mola molt, saps? Mira els DJs, tal. I a poc m'ha dit, hòstia, doncs a mi també m'agrada. I amb el temps sempre hem aconseguit fer el que volíem fer, que era fer una festa. És una festa de música house, música disco house. Volem crear una miqueta com l'ambient del brunch electrònic que es munta a Barna, que ara només hi van guiris, doncs fer-ho una miqueta al Maresme per tota la gent que hi ha al Maresme i que li pugui molar aquesta música house, tardeo i bon ambient, saps? Com música bastant happy. De bon rotllo. Home, el primer el vau fer aquí? Vam fer aquí a la Caleta, que va acabar molt d'hora, que ja estem xerrant a veure si fem alguna coseta per aquest estiu, i ara sí que aquest serà molt, molt xulo a N2. És a Badalona, no? A Badalona, just davant del Titus, una mica a l'esquerra, on es va... És una benzinera... Vale, sí, sé quina és. Vale. Doncs allà mateix. I això ho heu organitzat tot vosaltres? Sí. Molt bé. Sí. Està super, Bueno, és... Una feinada, no? És una feinada, la veritat, És una feinada i sobretot, a veure, jo estic acostumat a... jo estic acostumat a fer ràdio, a produir música i punxar a festes que organitzen altres persones, però organitzar una festa, doncs te n'adones que hi ha moltes coses que has de tenir en compte. Una cosa que em va donar bastant de carrer en aquest sentit va ser la Room 128, que és una festa que la produïem jo juntament amb el club. I allà sí que és veritat que, vaig tenir la gran sort de poder boquejar a artistes perquè vinguessin, estar pendent dels que no faltessin res si portàvem a un DJ que venia de Madrid o qualsevol cosa. Era tot ambient més tecno. Parlo en passat perquè aquesta temporada hem fet un peron, però que això que em va donar com bastantes nocions de què ha d'haver en una festa. O sigui que ja parties amb una mica de coneixement, no? Una mica, clar, una mica, perquè si no... Jo et volia preguntar per si tens algun referent. Sí, clar, molts. El que ho és més, amb el que et fixes més. En producció, en DJ... En DJ. En DJ et diria que A-Track és un artista que, vull dir, hi ha un parell de temes que segur que coneixeu. El Barbra Streisand, que va fer amb Duke Shows i el de Heads Will Roll, però és un artista que m'encanta com a DJ. Vull dir, és un tio que no sé quina edat tenia, potser crec que tenia 12-13 anys i va ser campió de Scratch, campió del món de Scratch. Que fort. I després, ara no sé quants anys deu tenir, gairebé 50, i continua fotent unes sessions que molen moltíssim. Sí. A-Track, referent. I en la part de producció, perquè també estem enfocant molt a DJ, però també en producció, tu tens molts temes pujats a l'Spotify, has col·laborat amb uns artistes, també aquesta faceta teva l'has treballat moltíssim. Qui han sigut els teus referents? I ara en vindran més, Tinc moltes ganes de treure nova música, però com a referent et diria que Kai Tranada. De producció musical, Kai Tranada, no sé si coneixeu. No, jo no el conec. Un artista crec que és canadenc, si no m'equivoco, potser l'estic cagant, però, quedarà gravat. Bueno, no passa res. No, nosaltres aquí hem dit cada barbaritat que... Però és boníssim, el tio aquest és boníssim. Amb el seu primer disc va guanyar un Grammy, a millor productor, debut espectacular i m'encanta. La gent té molt aquesta idea que el fet de ser DJ a la nit, no, i treballar per la nit és com que és una vida poc sana la que porteu. Potser per al tema aquest de drogues, d'alcohol, tal. O sigui, és més que res una creença urbana, jo crec. Diries que és així? En el teu cas, tu com ho portes tot i com ho gestiones? En el meu cas, la meva mare està molt preocupada perquè em toqui el sol. Està molt preocupada perquè prengui el sol, perquè passo moltes hores de nit i em diu, sobretot, Roger, a la que puguis tenir unes hores de sol, aprofita-les. Però, a veure, a part d'això, jo sí que és veritat que tema drogues i això és que no... O sigui, mai les he provat més enllà de l'alcohol. Vull dir que no... Però clar, sí que és... Mira,
dins del sector trobes gent que pren drogues. De tot. Sí, però a nivell d'artistes, no tan sols DJs, sinó grups, jo què sé, vull dir, artistes en general, vull dir, da igual, que siguis pintor, que siguis cantant. Però jo sí que és veritat que em trobo més drogues, de vegades, en anar client a certs festivals, que no tant dins del món professional. Vale. I perquè, a veure, al cap i a la fi estàs currant. Vale? Vull dir, si tothom estigués drogat és que no funcionaria. O sigui que bastant llegenda urbana, no, això, de que els DJs es droguen? Depèn, hi ha gent que fa les seves, però t'haig de dir que dins del meu ambient, o sigui, realment pensant, tinc un ambient molt sa, vull dir, poca gent que es drogui, que tal, i menys currant. La veritat és que no... Tu veus en els teus sets? Per exemple, Club i veus? Depèn. Jo hi ha alguns dies que sí. Algun dia que és, jo què sé, un dia especial, sí, però intento no... Clar, un cubata, per entonar-te, en plan, estar com amb l'ambient. Clar, però jo hi ha molts dies que no bec res. Vale. Hi ha molts dies que no bec res, però hi ha dies que dic, bueno, va, avui sí, perquè, jo què sé, doncs perquè punxo amb un DJ que feia molt temps que no veia i que som col·legues. Dic, vinga, va, doncs ens fem una copa, saps? O ens fem un xupito abans de començar, o alguna cosa així, sí. Però sobretot intentar que això no sigui un costum. Mai, clar. Saps? Yeah. Perquè si no ja entres en la roda o en la dinàmica de no, és que a la que vaig a currar haig de veure. Això. I no. O pels nervis, de prendre una copa pels nervis, i bueno, al final si no acabes com a bitxi i ja està. Sí, total. Però bueno. Jaume, quan portem? Portem 28 minuts. Sí? Li donem al joc de la cistella. Vinga, endavant. Som-hi, let's go. Anem-hi, perquè avui reivindiquem el joc. A veure, primera pífia del programa d'avui és que la senyora Mar Vilamajor s'ha oblidat la bossa de boles a casa, d'acord? O sigui, porto la cistella però no porto les boles. Què hem fet? Hem fet una bola de paper, perquè som gent pràctica, d'acord? Llavors, explico ràpidament el joc, però l'hem explicat 1000 vegades. La cistella va al cap del Guillem, molt bé Guillem. El Roger tindrà aquí un got amb preguntes. Haurà de llegir la pregunta abans de tirar la bola, molt important això, en veu alta. Vale? Haig de llegir primer la pregunta. Obres, llegeixes la pregunta, la dius, llavors, si tu l'encistelles, respons la pregunta... Vale. No, si l'encistelles no respons, perdó. Vale. I si l'encistelles, responem nosaltres. Correcte. Sí? Sí, com sempre em queda magnífica aquesta cistella. Sí, queda xula, Okay. Sí. Llavors, bueno, agafa la primera pregunta. Quina pressió, perquè si no m'agrada la pregunta, saps? És una liada, perquè les encistelles sí, llavors. A veure, va, llegim la primera pregunta. No ens hem passat, O sí? Hòstia, la primera ja. Sí. Primera és, a Giga Més sent DJ, alguna vegada alguna noia o algun noi t'ha tirat la canya mentre es punxaves? A veure, Aquesta tampoc... és la pregunta. Sí, però tampoc hi ha per tant, no? Bueno, no. Pot ser també una llegenda urbana. Però és molt típica, és molt típica. Sí, doncs vinga, endavant. Aviam. Estic recte, no? Sí. Ui, fora. Vale. Hòstia. A més, clar, ja en tens una altra preparada, Clar, molt bé. sí. Llavors, bueno... L'has de respondre. Haig de respondre, Sí, estàs obligadíssima a respondre-la. Clar. A veure, Volem saber. La resposta real és que sí. Sí que a Giga Més. A Giga Més sent DJ, però extenc la resposta de que a Giga Més també normalment sent músic, sent actor, estan dalt d'un escenari. Crec. A mi és el que... Clar, jo hi penso de vegades, estàs en un escenari o una discoteca on hi ha moltíssims nois, moltíssima gent... Estàs exposed, clar, no? I al final la gent es fixa tothom en tu i al final tens més paperetes també. A nivell de probabilitats són molt... Però alguna vegada t'ha passat com que alguna noia o algun noi s'ha acostat i t'ha dit alguna cosa? Sí, de vegades. De vegades m'he trobat amb coses bastant descarades. En sèrio, tipus? Sí, però és que la penya està molt malament. O sigui, la penya... Posa'm un exemple. Jo me'n recordo un dia... Bueno, és que clar, això sortirà per les xarxes, quina barbaritat. No, però me'n recordo... Un dia, no sé quina festa estava, que em van enfocar un mòbil. Moltes vegades la penya fa allò de... Lo de la pantalla. Sí, demanar-te els temes. Sí. No? Demanar-te, doncs, posa'm, jo què sé, mètrica o posa'm tal. I de cop, doncs, veig un telèfon allà i miro i posa vols venir a dormir a casa meva? Saps? Tal qual. O una cosa així. Ai, doncs pregunta educada, No és vine a dormir a casa meva, t'ho està preguntant. Ja, però és molt incòmode. Home, a veure, Ja. molt incòmode que flipes. No, la veritat és que a mi no em faria molta gràcia, però sí. No, aquesta és bona. Doncs anem amb la següent pregunta. A veure, va.
Següent pregunta. M'agrada aquest nivell. A veure... Vas anar a dormir a casa seva o no? Finalment no. Vale. De fet, aquestes coses es queden molt en l'anècdota. Clar. El millor està mentint. Quin és el teu pla B si demà s'acaba la teva carrera de DJ? Clar, tens plan B? És que no tinc... Oi, no havia de respondre, no? Bueno, sí. Havia de tirar la... Llença. A veure, va. Uep. És que sóc malíssim, tio. Llavors, Fora. No tinc plan B. Vull dir, és... one shot. Sí. A veure... Bueno, a veure, també estàs en el camí de producció, Sí. que al final estàs com anant a dues bandes. Si no fos DJ, o sigui, DJ i producció per a mi me les estimo de la mateixa manera, que és moltíssim. I si no em sortissin aquestes dues coses i no pogués fer-les, doncs No sé. series res. Bueno, o treballaria a una botiga de vinils, Mira. o si no acabaria editant vídeos. I tornar a la ràdio, per exemple, a Europa? No, bueno, clar, sí, la ràdio també. El que passa és que la ràdio ja no ho plantejo ni com una cosa com si no tingués opcions. Clar. O sigui, per mi seria producció, DJ i ràdio. Evidentment, de fet, Vale. ràdio sempre és una cosa que trobo que és molt combinable I tant. amb les altres professions. Totalment. I m'agrada molt. Molt bé, I més tu que fas doncs... de DJ. Anem amb la i productor. següent. A Sí. veure. A Som-hi. veure, següent. Tens bastantes, eh? Sí, ja veig. Et cansaràs. Quin hàbit teu seria motiu de cancel·lació si es fes viral? Una cosa que fas normalment, que si la dius seria com, hòstia, però per què fa això aquesta persona? Que rebuscada aquesta... Ja, realment sí. Perdona'm, Guillem. No. A veure, primer... Està molt bé. A veure, tiro... Hòstia, és que és molt complicat. Posa el cap una mica... Sí, aquí. Així, Vale? exacte, aquí. Exacte, així amb el nas al micròfon. Vale. Oh, molt bé, no l'has de respondre. Vale, ara li has de preguntar alguna cosa al Guillem. Vale, a mi. El que vulguis, perquè ell contestarà. meva. Responc a tot. Sí? Posa'l Sí. contra les cordes. Contra les cordes? Tampoc... No sé, simplement, t'han fet fora d'alguna discoteca? I per què? Sí. Va ser a... Sí que m'han fet fora d'una vale. discoteca. Va ser a Alemanya. Jo mentre estava fent Erasmus, diguem que barreges alcohol i bueno, te'n vas fora. Et van fora. Però Però què vas per fer què? exactament? Bueno, és que tu no ho saps, però és que el Guillem és una llegenda. Sí, O sigui, el Guillem amb 17-18 anys, Déu meu, quina gràcia. A veure, mare, Jo hi ha coses que no puc explicar, Aquestes però... coses no es diuen que m'escolten els meus pares, llavors. Sí, bueno, estava al lavabo fent les meves coses. Ha aguantat, no? Sí, Doncs mira. continua. I estava al lavabo, llavors van picar no sé quants cops, un li va dir al segurata que estava dins i van fer, tu, cap a fora. I ja està, em van fer fora i cap problema, jo no vaig discutir ni res, la vaig assumir. Sí, vaig dir, sí, tens tota la raó. I creus que poder t'haguessis comportat diferent si fos al club que a Alemanya? Hòstia, Aquestes coses és que passen. crec que no diferencio. No, eh? O sigui, realment m'ho passo bé de festa a tots I ja llocs està. i sí. Bueno, vale, Vinga, va. anem amb la següent. Següent. Quan portem, Jaume? Bueno, jo no t'escolto, però la Mar t'escolta. Quan, Mar? Un moment, és que ara no estic escoltant. Vale, genial. Buah, la situació més random que has vist passar en el món de la nit. Situació més random, eh? Sí. O sigui, no té perquè... O sigui, no t'ha hagut d'afectar tu. O sigui, algú que hagis vist amb els teus propis ulls que diguis en quin moment ha passat O això. si ha entrat algun cop la policia. Que el club creu que això no ha passat. No ha passat. Però... Bueno, estic pensant en alguna. És que clar, penso més aviat en coses que m'han passat a mi. Però bueno, poder també serveix. A veure. A veure, Ai, doncs no hauré de respondre. Es quedarà amb les ganes. Un altre cap a mi. Vinga, va. Bueno, si vol, me la pot preguntar a mi. O te la faig a tu, sí, clar, fes-me a home, mi. No ho sé, relacionat amb el tema de la festa... És que a mi no m'han fet fora mai d'enlloc perquè és que No, soc la típica nena bona, no em fan fora. Et portes bé. Sí, molt. Millor. És que, mira, jo què sé. Jo et diria... No, pregunta Què, tu. què? És que no, després em fot merda a mi. A veure, si tu em pots ajudar, Sí, va, ajuda'm amb alguna ajuda't. pregunta que li pugui fer una mica de mal. No, A jo veure, anava a dir no algú... passem, No, anava a dir algú de líos o alguna així, rotllo... En plan... T'has liat molt al club? Què has dit? Sí, t'has liat amb molta gent al club? Al club? No, al club no. No? No. Doncs mira. Això no... Jo pensava que sí. El Jaume em pregunta si he Sí. intentat lligar mai amb el DJ. No. No, Oh. una vegada vaig lligar amb un DJ.
Però Em va dir, però això no era estava clap, punxant o no? Sí, estava punxant. Clar, és que jo això ho Vaig trobo anar molt a demanar-li raro. una cançó a la Karol G, La vale? típica pesada que puja. No, per Diu, res, per res. Com va això de punxar? Sí. A vegades m'han fet la pregunta aquesta com... Sí. Però- Jo vaig anar a demanar-li una cançó a la Karol G i ell em va començar a parlar mentre punxava jo. Bueno, doncs vale. De fet em va dir com, plego a les 3 per si em vols esperar jo. I vaig dir com, vale, sí. Però no vaig anar perquè vaig pensar, aquest tio li Hòstia. deu dir a totes, saps? Bueno, Però pot ser. sí. Vale, doncs vinga, anem amb la següent pregunta. Queden moltes? A veure, Queden 2 o N'he 3, fet no? 10. queden unes quantes. Va, doncs fem dues més. Les que vulgueu. Sí, fem dues Vale. més. A veure, a quina ciutat no tornaries ni en pintura? A punxar. A punxar. Sí. Hòstia, va. Clar. Clar, perquè... Sí, Bueno. va, us puc dir una. Sí. Sí? Vinga, Doncs, bueno, a veure. Oh! Bueno, Vale. Ho has fet a propòsit, perquè l'has llançat molt forta, aquesta. l'he tirat ja a desgana. Vale, llavors, a quina ciutat no tornaries a punxar? A quina ciutat no tornaria a... Jo no tornaria a punxar... Buah, clar, és que en veritat m'acabo de fotre Vale. en un berenjenal. La pots dir M'entens? i ho podem fer un pi. Podem fer un pi a... Sí, buah, fem és un que- pip... Sí, vale. Sí. No tornaria a Corbera de Llobregat. Vale. A Corbera de Llobregat no tornaria. I la raó? I... No, és veritat, da igual. Corbera de Llobregat. Vale. Per què? Perquè va ser un desastre descomunal. Jo vaig anar a punxar amb un nou equip que m'acabava de comprar i just, és que no havia ni començat a punxar, que ja estava tot connectat, anava a pujar, no sé si fotien un premi a millor disfressa, no sé què, crec que era un Vale. carnaval, puja un pavo, agafa i em tira tot un got de cubata per Sí, sobre taula de DJ, però un cubata ple, o sigui, allò d'un Mare got meva. que dic, quina locura. I va sobreviure l'equip? Sí, va sobreviure, però a més jo vaig ser tan tonto que vaig continuar... O sigui, vaig netejar-ho com un desesperat, vaig veure que funcionava i vaig començar a punxar. Se'n va anar la llum de tot el pavelló. Uau. I em van dir, bueno, espera, que aixequem els ploms. Van aixecar els ploms, vaig tornar a engegar l'equip, vaig continuar punxant 10 minuts més, es va tornar a anar la llum, i llavors em van tornar a encendre i vaig dir, mira, saps què? Ho sento, però me'n vaig. I me'n vaig Clar, anar clar. del bolo als 20 minuts, però perquè és que no podia. No. I va ser també pues, una falta de seguretat que no hi hagués allà ningú controlant això dalt de Total. l'escenari, on hi ha un equip que és teu, però sí, va ser molt desastrós. Home, ja ho veiem, Aquesta és heavy, mare o sigui, meva. aquesta és grossa. És heavy. Doncs vinga, anem amb l'última Sí. de Vinga, totes, va, a veure ja està. si la Mar ha sigut molt cabrona o no. Que no? Que però sàpigues que totes les preguntes les ha fet ella. Però S'ho ha currat, s'ho ha no currat. són realment fortes, o sigui... No, bé, avui m'agraden. avui. Que és broma. El que menys t'agrada de la teva professió. Mira. Aquesta està molt bé. Home, no et pot agradar, Està- sí, no que et pot, sí. no et pot agradar tot. Ui, Hòstia. fora. De què, A veure... La podia haver respost igualment. A veure, què és el que no t'agrada? No, poder diria una mica la nit. Clar. O sigui, la nit com a... L'horari. Sí, de vegades jo trobo que les festes podrien començar una mica més aviat, saps? Total, que tampoc total. passaria res. Ser una mica més europeu. Sí, una mica més europeus en aquest sentit, no? Perquè de vegades, ostres, arribar a les 7, 8 del matí, quan vaig a la Cabra a punxar a Vic, que allà pleguem a les 6, acabo arribant a casa a les 7 i alguna cosa, saps? Hòsties, o sigui, anar-te'n a dormir quan surt el sol és frustrant. Però bueno. Sí. Per cert, què tal la cabra? Pues, Jo vull anar-hi. Molt bé, Sí, molt usonenc. ja. Està bé. És que són els mateixos que organitzen el Cabró Rock. Sí. I sempre he tingut com curiositat i he pensat, m'agradaria anar-hi, però clar, Vic em pilla una mica... No, mola molt. A veure, el que passa és que a la Cabra no pots sortir tranquil. A la Cabra has d'anar a tryhard, vas a por todas. Vull dir, és molt divertit, és molt divertit, la Cabra. I jo els hi tinc molt de carinyo allà, el Xevi Huguet és el director de la Cabra i m'hi porten des de fa molt de temps. I mola molt, te n'adones que també la festa que no només és Barcelona, vull dir que també hi ha sales com la Mirona a Girona, que és l'hòstia, a la Cabra de Vic també, i bueno, perquè no he anat molt a Lleida i Tarragona, però segur que hi ha els seus ecosistemes de sortir Sí, que Lleida està molen. bastant bé, també. Jo vaig estudiar allà. Curiositat. Que anaves al Vilova? Sí, bueno, jo anava a la Boat. No sé si coneixes, és que és una mica Em sona d'antro. molt. Però és el meu antro de confiança. Sí. Una sempre ha de tenir un antro de confiança. Una ha de tenir una discoteca on pugui anar ben vestida, tal, a fer un copeo, i després un antro a anar super deixada, saps? A passar-t'ho bé, de veritat. Clar, exacte. Doncs- Allà és on gaudeixes. Doncs podem dir que ha superat el joc de cistella.
Molt bé, o sigui, A la de fet, perfecció, dels millors, molt bé, perquè per molt les bé. preguntes Sí? t'he de dir que sí, m'han agradat molt tant les I ha preguntes com sigut les molt respostes. sincers, agrada. Sí, em poder massa, Anem amb la següent secció. Li estàvem preguntant al Roger abans de començar, off the record, si ell era oient de la Sotana, i ens ha dit que sí. Que sóc Patreon. Vaig ser Rateon durant molt de temps, Vale. fins que em va agafar la cosa que no em podia esperar el dimecres a veure el programa, que no m'havia passat mai, però bueno, sí, vull dir, bastant addicte. Molt bé, per tant, amb aquest joc jo crec que te n'en sortiràs perfectament. Correcte, perquè avui directament portem la idea de la Sotana, el joc d'endevinar el jugador, a base de pistes. Vale. Llavors, nosaltres ho anem a fer avui una mica doncs, amb la temàtica que és la música, els artistes. Llavors, tant la Mar com jo hem portat artistes i jo, per exemple, jo començaré amb un artista i hauré de jugar els dos. Vale. O sigui, Llavors, és la mateixa dinàmica. Jo diré una primera pista vale. i heu de llançar. Però primer Sí, llença realment ell o... competim entre nosaltres Clar, dos. competim entre vosaltres. I després la Mar té un on competirem entre tu i Vale, jo. perfecte. Vale, però la pregunta la fas general per als dos i podem respondre els dos a la vegada, No. primer ell i després jo. Primer començarà ell amb la Clar. primera i després tu. I així, Vale, anem genial. tornant. Llavors, anem amb la primera, amb el És primer català, artista. has dit, eh? Són, No, Ah, no has dit res. pot ser qualsevol. ser o Muixca o Kendrick Lamar. Ah, exacte. Vale. Quin Correcte. pati, és que no en donaré ni una. Vull dir, Llavors anem amb la primera pista, que és que va néixer el 1999. vale. Ah, haig de dir ja, clar, Clar, haig de clar. dir 1999. És que poder te l'encerto de primeres. No, seria... Si ho fas és històric. T'imagines? Pues no ho sé, no sé quan va néixer la Batguial, però et diré Batguial. Vale, Mar? És que hauria dit Batguiel també, perquè ella és del 99. Sí. Vale, ningú ha encertat. Serà així, vale? O sigui, Vale. els dos respondreu i no diré que sí ni no. Llavors diré un l'ha encertat. Mhm. Anem amb la següent. La seva primera cançó la va estrenar al 2019. La seva primera cançó 2019. Mar? Bueno, Mar, ara tu primer. No en tinc ni idea, tio. No? Primera cançó el 2019. És que no ho sé. Bueno, llença. La Greta. No, perquè no és del 99. Bueno. Vale, perfecte. Roger? Ostres, Veieu que perdré, primera cançó el 2019. És que sóc malíssim, eh? Escolta'm. I a part és del 99. Del I primera 99. cançó el 2019. Sí, ha de ser més o menys com de l'edat de la Batguial, Ja. que treu una cançó el 2019. No, m'estic colant. Buah, no sé què dir-te. Et diré... No, anava a dir Cecilio G, però no. No perquè... Bueno, haig de tirar, no? Sí. Da igual, Cecilio G. Vale. Que no serà. No, cap. Vale, vinga. Anem amb la tercera. La seva mare li feia de profe de música. La Maya. Ah, ja està, ja sé qui és. Merda. Ja sé qui és. Vale, a veure. Bueno, poder no, eh? És la Rita Pallés. Bueno, Rita Pallés, dic jo. I tu has dit? Amaya. Cap. He sigut una mica cabron. Ostres, La seva mare li feia de profe de música. Bueno, hi ha molta gent que comença així. la mare de la Rita crec que és guitarrista. Vale. Sí, sí, Llavors, sí. ara comença la Mar. Lil Wayne i Ras eren les seves inspiracions. La Judeline. Ostres, molt bona. Molt bona, Judeline. Rusowski. És pel Roger. Vamos! no! És pel Roger, sí, sí. Molt bé, molt bé. Ole. Jo crec que l'he encertat perquè has dit Judeline. Si no... Entrat- En sèrio? Perquè Sí. he entrat en el rotllo que no havia... Correcte, és Rusowski i sí, sí. M'haguessis dit que era rus i jo t'hagués dit també Rusowski. Bueno, no l'he fet per això, però bueno, l'altre era que té una cançó amb Z Tangana, ha sigut la persona que més disc ha vengut l'any passat. Vale. El seu nom ve d'un personatge d'animació, Mike Wazowski, Rusowski. Vale, Bueno, vale, tenia ni vale. Va estrenar el seu primer disc l'any 2025, ha col·laborat amb l'Sketchup i el nom del seu disc... Ah, ha col·laborat amb l'Sketchup. És el Vale, mateix. És un temazo, era definitiva. I l'última Sí. era que el nom del seu disc és el mateix que el de l'amor platònic del personatge Luigi. Vale. El meu personatge crec que no l'endevinarà ningú, perquè Sí? he fet com pistes super genèriques, saps? uau. Anem a veure. Vale, Comença ell primer, també. Ok, però puc dir una pista ja inicial així com... Jo diria que no. és igual, diria és que igual. No. Que vols, Vale. com reduir el... Clar, sí, clar. sí, perquè em fa patir. No, tu tira. És dels 90. És dels 90. Però que no t'estic dient que sigui del 1990, és dels 90. Vale, però, o sigui, a veure, va triomfar durant els No, anys no, 90 ell neix o als ell 90. neix als 90? Sí. Vale. O sigui, durant O aquells ella. 10 anys. Sí. La dècada, vale. Vale.
No ho sé, a veure... Buah, és que puc dir qualsevol. Aquí puc tirar, jo què sé, diré, pues, Guillem Gisbert. Vale. Perquè sí. És que per això hauria d'haver donat una... Vale, Perquè sí. Jo dic, vaya. Vale. Bona. La segona és DJ. Buah. Vale. Jo dic Martin Garrix. Jo crec que has posat... A veure, estic aquí... Has posat que és de la dècada dels 90 poder perquè no saps quan va néixer. No, sí que ho sé, però no Ah, volia posar vale, l'any vale. exacte perquè he pensat que series molt friki I ho sabria. i que ho sabries. O sigui, clar, jo... És que, clar, anava a escombrar cap a casa i anava a dir... Bueno, us diré igualment, perquè tampoc ho encertaré. DJ Hochi. Vale, no, ningú dels dos. Vale, m'ho Seguim. imaginava. Va dir en una entrevista que grava notes de veu al mòbil just abans de dormir-se per després crear melodies. Fuck, sé qui és, no em sé el nom. Sí. O sigui, se'n va dormir... Ell, abans de dormir-se, s'estira Vale. al llit i es grava. I ja us he dit una pista perquè us he dit ell. Jo això... Bueno, ho has dit a l'inici, o sigui Ja, que... realment bueno. sí. Et toca. Jo això ho he fet alguna vegada, eh? Sí? Però, Sí, però sí. m'ha passat de despertar-me durant la nit i de cop dir, ostres, tinc una melodia al cap i gravar-la. I tornar-me a posar a dormir. Però bueno. Tu no has dit res, no, Guillem? Jo no he dit res. No. I començo jo. Sí. Va, nois, és dels 90, és un DJ, escriu cançó... Bueno, Calma, calma. No ho sé, lo de les notes... Pues no sé, diré Avicii. No? No, És que... És que, clar, a mi m'ha trencat, és que és un DJ. No, Tu ho saps. No, crec que no. I és DJ. Ah, vale. No és Juan Magán, no? No, ningú dels dos. Uf, Tu, Juan Magán, és molt bon pau. era bona. És que són tan genèriques. És europeu. Europeu. M'ho imaginava. Ara comences tu, no? Ara? Sí, més europeu. David Guetta és més gran. DJs així. No sé. Segur que és DJ? Sí, és DJ. Vale. 100% és DJ, Per exemple, Sí. sí. Vale. El seu nom té DJ? O sigui, és DJ Khaled? No, el seu nom no té DJ, però és Another DJ. one. Vale. Sí, No, clar, sí, anava a per dir- favor, que anava a dir sí, que que potser sí. que dic que és DJ és DJ Khaled, jo què sé. No. Vale. Ara, ja t'he donat una altra pista. Has dit No. DJ Khaled, Clar, però clar. DJ Va, Khaled és americà. és europeu, Clar, sí, és europeu. He sigut tonto, sí. És europeu. Jo diré DJ Snake. No, ningú. Joder. Uau. Continuem. Als 16 anys ja produïa música electrònica i ha punxat el BBF. Ah, vale. Jo ho tinc molt... Jo crec que sé qui és. Hòstia. Tu, em toca a mi? Sí. Martin Garrix. L'he I ara dit, toca. l'he dit. Has dit Martin Garrix? Sí, la primera l'he dit. Mm, Marshmello no és europeu. uau. És Armin van Buuren? No, ningú dels Fuck. dos. Hòstia. A veure, La Jo- seva primera col·labo va ser amb Sebastián Ingrosso. Oh, o sigui, és... A veure una cosa. No. O sigui, És DJ, no em direu que no és DJ, sí que és DJ. sí, sí. Vale, però... A És- veure. però a veure una cosa. A veure quina cosa. Qui has dit? Amb qui ha col·laborat? Amb Sebastián Ingrosso. Ingrosso. Vale, si és Axwell. Anava a dir el mateix. No. Clar. No, pues, hòstia, pues- Si us beneficiat tu. Mare meva, que malament. Tio, qui ha punxat? No, és que Dimitri... No, Timmy Trampet tampoc. Hòstia, no sé, passo. Passes. Següent. Va, aquesta l'he escrit en plan així com perquè la pilléssiu Vale, sí o vale. sí. A Per veure. Carnaval es va disfressar d'heroi. Uah. Vaya fumada. Però una... Sí, És una fumada. Jo pensava que havia fumada. sigut Triat. cabron. No. Has És triat una fumada molt cosa. heavy. Penseu en una cançó, vale? I jo he dit que per Carnaval es va disfressar d'heroi. Es va disfressar d'heroi, ha punxat el BBF. És que, a veure, el que es va disfressar d'heroi no té per què ser veritat. O sigui, és la referència. What? Heroi. Qui ha punxat el PB? Heroi. Ah, o sigui, vale. A veure, uah, no, és que aquí m'estic fent una paranoia. M'he semat moltíssim. Què és això? No estic entenent res. I, mira, i jo he anat a tots els BBF quan es feien i vaig Jo he anar. anat a dos, però... I que poder l'he vist. És suec. Va néixer a Estocolm. Conyo. Avicii ja l'he dit, Sí. que és suec. Nois, és DJ, és que m'esteu inclús fent Mare dubtar meva, a mi. l'Axwell també era suec i no Va, és. és un DJ que m'agrada molt, Guillem, a sobre. Qui t'agrada? Com no sigui el que feia, com es deia el ball aquest, el Dance Floor, no. No sé. Te'n recordes quan vam anar al BBF, que ell estava? Joder. Sí, però va És pujar... jove, suec. Ah,
Jo no, No, sé. no el sé. Nois, encara no És serà molt DJ complicat. Immaculat aquí. A veure, no, des tirant. O sigui, espero que diguis una A veure pista si que és més estava- fàcil. Quin drama! Ha participat al Tomorrowland, al Coachella i a l'Ultra, entre altres. Alguna cançó seva tens la O pista? sigui, és mainstream, és Sí. un tio full mainstream. Té una cançó que està relacionada Amb els herois. amb lo dels herois. Ja, que es deu dir Heroes, la cançó. Sí. Vull dir, crec que va Es per diu aquí. Heroes, la cançó. I no sabeu qui és i es diu Heroes, la cançó? No. Què és això? Estem quedant en No ridícul. ho sé, estic És que flipant. Heroes a mi em sona... El seu nom comença per la lletra A. Vale, i no és Axwell. No. I és... Ah, I és... Armin Van Buren tampoc? No, No. és... Alesso. Molt bé! Hola, És tio. DJ, no? Sí, però clar. hola, que t'has anat. Mare meva. T'has anat lluny, no? Lo següent. Alesso. No sabia ni que era suec. Bueno, m'has guanyat, tio. Sí, mare meva, però on te'n vas? Ostres. I jo pensant a mi casa els diré que per Carnaval es va disfressar d'heroi perquè té una cançó que es diu Heroes. És que Alesso el tenia I va totalment punxar, oblidat, I va punxar el primer, jo crec, el primer de tots quan vaig anar. Vale, anem amb la meva, no he sigut tan cabron. Vale. Bueno, o sí, no sé. Quin pati. Vale, va, primera pista. És català. Vale. També m'has donat pista que és un home. O... Ha dit és català, Artista. per tant. Català. Ah, vale, artista català. Bueno, va. Artista català. Diré... Peungen. Vale? Diré Guillem Gisbert, que ja s'ha dit, però... No, següent. Va començar la seva carrera com a artista en solitari el 2021. Solitari. En solitari, el 2021. I no és Guillem Gisbert. No, perquè ell va ser més tard. Més tard. Sí. Mar, ara tu primer. Ostres. Va començar la seva carrera en solitari el 2021 i és català. L'Alitz, o com es digui aquell tio, jo què sé. Qui? No sé. Aliz. Ah, es diu així? Sí, Aliz. Vale, l'Alitz. En sèrio? Sí. Oh! Tio, una cosa, com Ole. treus Aliz? O sigui, no hauria haver posat aquesta pista, segur. Oilo. Jo... Uau! Hòstia. A més, no sé ni pronunciar el seu nom, Quina barbaritat. Però m'agrada perquè té algun tema així xulo amb la Maia. Clar, les següents pistes sí. eren va estudiar telecomunicacions, és guanyador dels Latin Grammys, és de Castelldefels, Clar, amb Castelldefels Clar. te l'haurien endivinat 100%. 100%. ha col·laborat amb Rosalía i Zetangana, Sí. va començar la seva carrera com a productor, té cançons amb Rigoberto Bandini i Amaya, es diu Cristian Quirante i se li coneix com la mà dreta Zetangana. Ai, però és que tu ets com molt directe. Home, no, ostres, la primera ha sigut molt bona, però és que tu dius va néixer a la dècada dels 90, saps? O sigui, Es va Vale, disfressar jo d'heroi. pensava- jo- A mi això m'ha matat. Jo pensava, és un DJ tan conegut que és que si dic pistes superevidents és que l'endevinaran a la primera, saps? O sigui, Ja. era com anar més enllà. Estava com una mica en mentalitat del joc de l'intruso, saps? sí, no, de l'impostor. De l'impostor, això. No, pues, no pensava que la divinaries tan ràpid, però bueno, t'he de dir que Vull dir, és que aquest joc m'agrada. M'ha guanyat. Sí, no. Vull dir... T'he de dir que a la sotana sembla més fàcil, quan ho veus. Encara endevines alguna. És que costa com pensar ràpidament, saps? Vull A dir, més, en ràdio que no es poden deixar silencis és complicat. A veure, no, és un joc complicat. De fet, jo quan ho escolto a l'estotana que ho fan amb jugadors, dic, no sabria què dir. Clar, Cap moment, no conec a ningú. triples o... Bueno, ara que estàs aficionat al futbol i mires Sí. partits d'aquests de Lliga, jo Sí, crec però és que que, podria ser una però és mica que hi ha més. vegades que diuen que va guanyar una lliga al 90. Clar, al clar 95. o sigui, més enllà d'aquest any que porto mirant futbol, vull dir, no me'n parlis molt perquè no conec res, vull dir... Clar, suposo que has de ser molt friqui, no?, per saber-ho. El Jaume es parteix el cul, és que... És que no. Doncs, Jaume, quan ens queda? Perquè així anem visualitzant. 5 minuts? 5 minuts. Doncs, bueno, sempre una mica en el tancat... Bueno, donem per tancada la secció. Sempre, ja al finalitzar, preguntem a la gent una mica quin és el seu futur. Com es veu? Clar, tu has respost una mica de que, clar, si tot va malament, de que deixis de ser DJ i tal, no sabries el que fer, però bueno, tu com et veus, per exemple, dintre de 5 anys? Dintre de 5 anys, siguent bastant positiu, jo em veig amb molta música llançada, amb un projecte com alternatiu, de música que em representi, i això, produint molta música i poder anar a punxar llocs per posar la música que jo produeixo. Que aquest és una mica el somni amb el que comença tot, no? Com a mínim jo vaig començar produint, vaig començar punxant i de fet vaig començar també a la ràdio per posar les meves cançons. Clar. Vull dir, de fet jo... I ho has aconseguit? Vas posar cançons teves a la ràdio? Sí, Ostres, clar. sí, i van acabar sonant també alguna a Europa FM Uau. i a Digital Hits, que és a la ràdio on he estat. Mhm. Però quan vaig començar a Ràdio Premià de Mar, aquí, als nostres veïns, Ah, ja veus. vaig començar fent un programa allà a la municipal, quan anava al batxillerat, i
I clar, jo en ment tenia, dic, ostres, vull posar les meves cançons. Vull dir, perquè si no les posa ningú, ja les posaré jo. Clar. Clar. Ja faré un programa a ràdio i el que em va passar és que dic, ostres, la ràdio està guapo. I a poc li vaig agafar com el gust a la ràdio. I va ser una mica com sense voler, a la ràdio. I a poc vaig anar escalant, vaig conèixer Digital Hits, a Digital Hits em van escoltar a Europa FM i em van trucar els d'Europa FM perquè formés part de la ràdio. Que guai. I d'allà vaig començar fent ràdio en català i em van dir que si volia fer-ho o sigui, per... A nivell nacional. Sí, a nivell nacional. I vaig dir, vale, doncs aprendré castellà i ho faré. Aprendré castellà, em fa gràcia Clar. aquest concepte, eh? A mi em passaria el mateix, no passa res, t'entenem. Em feia gràcia perquè hi havia gent que dins del sector i gent de Madrid em deia oye, pues no se te nota que eres catalán. Sí, home. I jo... Sempre se'ns nota. I jo- És inevitable. Bueno, no sé, canviava bastant... O sigui, quan faig ràdio fórmula, canvio bastant la meva veu. I no sé, em deien això, que no sé si prendre-m'ho com una cosa bona o no, perquè també Bueno. està bé que es sàpiga que ets català, no? Mhm. Sí. Però bueno. Què és el que diries que trobes més a faltar a la ràdio? Trobo a faltar literalment parlar i a vegades dir xorrades. I clar, Delirar. i dir, bueno, és igual. Vull dir, tampoc, vull dir, com que no tens la persona davant, de vegades pots dir, i t'atreveixes a dir algunes coses que poder, si les tinguessis davant no ho diries. No sé com dir-ho. Sí, no, i això és perillós a la vegada, eh? Sí. Clar, com no tens ningú davant, estàs tu sol Clar. davant el micròfon, tu comences a o parlar la, a la paret. o la brometa de fricada que se t'acudeix i la llences. I dius, què acabo de dir? T'han I- fet algun clip? Sí, Dient sí, alguna algunes coses. d'aquestes? I cagades n'he fet a la ràdio, bueno... Bueno, però en fa tothom, no? De- De cagades. O home. sigui, al final és una feina que estàs com superexposat Sí, i tothom sí. et pot escoltar i això ja passa. Però és No la gran- qualsevol es pot posar davant d'un micròfon. Ja. Es posarien nerviosos, no sabrien què dir... Mira que et dic que jo crec que al principi sí et posaries nerviós, però jo crec que la ràdio és precisament un mitjà que no és solitari, però és això, o sigui, al final no deixes de ser tu i un micròfon, saps? Jo ho he passat pitjor, dins el que cap, parlant a grans escenaris. Clar. Perquè, i de fet, a la ràdio és una cosa que també vaig començar no només per posar també les meves cançons, sinó per agafar una miqueta de carrer a nivell de comunicació. Perquè siguent DJ també doncs, hi ha molts llocs, festes majors, on agafes el micròfon i no t'ha de fer por, has de tenir una miqueta d'eines. Doncs a mi em Total. dona una vergonya perquè Per- Sí, el Guillem és molt més vergonyós sempre en que aquest agafo el aspecte. micròfon sembla que estigui sent com el nen de OK, Bueno, let's go. Saps? En plan... Et tremola la mà. Em veig així, saps? En plan de... Hòstia. I ja us dic, no pot Clar. ser. Això ha de canviar, Guillem? No, Et posarem a totalment. prova. Totalment. Crec que la setmana vinent sortirem al carrer. Bueno, sí, anava a dir que això ja s'està acabant, Roger. S'ha passat ràpid. Un dia. M'ho he passat molt bé, eh? Sí? M'agrada T'ho has passat bé? molt, la veritat. Ostres. Havies sí, escoltat m'agrada. algun episodi? M'havia vist als Reels. Vale. I, de Molt fet, bé. abans que em contactéssiu, m'havia sortit algun Reel que l'havia vist. I llavors us tenia com una mica ubicats. Molt Molt bé. bé. Saps? I em va fer il·lusió quan em veu. Doncs escriure. alegra Doncs ara que ja t'hagis ens coneixes passat bé, del sí, tot i ja saps que pots tornar quan vulguis. Fantàstic. Clar, ets benvingut. I res, Marc, com deies, la setmana vinent tenim les coses preparades, cosa raríssima en nosaltres. Les És hem de que- comunicar, sí, no Clar, tinguis amb aquesta cara, llavors, Jaume. farem una cosa especial, Jaume ens posa cara de por, però és Perquè una la data setmana especial. vinent fem un any de programa. Correcte. No, te n'havies oblidat, en sèrio? Llavors, sí, Això és com quan el teu nòvio s'oblida de l'aniversari de casats o alguna cosa d'aquestes. llavors celebrarem el primer aniversari, farem coses especials com sempre, ens podeu seguir a les xarxes, tant a Instagram, a YouTube, i res, Marc, ens veiem la setmana vinent. Roger, moltíssimes gràcies. Gràcies sí, a moltes vosaltres. gràcies. Doncs vinga, Que vagi adeu, molt adeu. bé. Adeu.